Ens espera el nostre company, està tot preparat, una campanya de conciliació familiar. Tots els detalls des de la ciutat amb Joan Lluís Escoda. Joan Lluís, molt bon dia, compta-nos des de Castalla, què és això? Doncs companys, moltes gràcies, doncs hem vingut fins a Castalla per a, bueno, informar, no?, d'una de les iniciatives i propostes que estan fent-se des de l'Ajuntament i que demanen la col·laboració de tota la ciutadania. I és que és important que participem en les accions i en les demandes de l'Ajuntament per a millorar les condicions. I és que es tracta d'un procés per a fer la consulta, un qüestionari que només ens ocuparà de 5 a 7 minuts sobre la conciliació de la vida personal, familiar i laboral, una iniciativa que ha sigut impulsada per la Regidoria de Benestar Social mitjançant el segon Pla Municipal d'Igualtat de Castalla i, com diem, va dirigida, doncs, als veïns i veïnes de més de 16 anys. I és que el que s'intenta amb este qüestionari, amb aquestes preguntes, és intentar mirar quines doncs, són les activitats o les necessitats de la ciutadania per a poder adaptar i crear accions dirigides per a afavorir la conciliació i, com no, la corresponsabilitat. És important, no?, esta acció que s'impulsa des de l'Ajuntament de Castalla en este segon Pla d'Igualtat per a intentar, doncs, això, que siguem tots corresponsables i puguem conciliar d'alguna manera, doncs, la nostra família, la nostra, amb el nostre treball, i que no recaiga especialment tota aquesta corresponsabilitat amb les dones, especialment. Doncs amb aquesta iniciativa el que es pretén és també conèixer quins són els hàbits des dels majors de 16 anys per a, bueno, redreçar la situació, si cal redreçar-la, o dirigir alguna activitat. Així que, bueno, els convidem a participar a través de la pàgina web o del punt QR, a través de les xarxes socials de l'Ajuntament de Castalla. Una bona iniciativa que ens implica a tots i a totes per a construir una millor societat. Companys, nosaltres continuem a Castalla, tornem la connexió.